No, Carles. El 102. 8. I know, of one. Ara que et fiqui. Jo no tinc gaire set. Però hauríem de passar per l'aigua. Sí, ja tens raó. A veure com disfruteu aquí. Ya se nos van a coger los pies. Mira, mira la tele. Ostres. Mira botifarra. Sortim guapos, eh? Sí, home, sí. I ara quan us hagueu fotut la botifarra encara més. Ara volien sortir a la telefactona i ara ve el tio aquest. Sí. Què vols, noi? Una petitona. Això tot és igual. Aquí, mida estàndard. Ni més ni menys. Fotem tot... No, no, que tinc gaire pa, hòstia. Si ho agafa més pa, doncs allà més de pa, ja. Si fotem tots la mateixa mida, aquí som... El que se menja se'n cria. Perquè no s'aparalli ningú. En comptes de passar per baix, passar per dalt. Tu, ja empal... Si et sembla poc, t'empalmem dues, una darrere l'altra. Una mica de cinta aislant. Ara tot plora. Sí, però mola mateix. Bon dia. Hola, que sigui un gusto. Ara s'està el rotllo, no? Perquè... Ara tot passada, va. Home, si són com aquestes... Tanta roca. Jo l'ho dic per on és. Aquí. Molt bé, gràcies. Vinga, podeu repetir si voleu, va. Vinga. Com et va la pedalada? Bueno, bé. Bastant difícil, alguns trams una mica difícils, però bé. Ens ho passem bé, disfrutant una mica avui. T'has entrenat? Bueno, és una mica, serveix una mica d'entrenament, també, tot. N'has fet una altra, la pedalada? Sí, fa dues setmanes aquí a la de Segarra vam anar. Has caigut? No, però ha anat just de caure algun cop. Has pinxat? No, de moment encara no i esperem que tampoc punxem fins al final. Gràcies. Merci.
Quants quilòmetres portes de moment? Pues no sé per què m'has donat el compte de quilòmetres, diria que 25, no? Por ahí, por ahí. Com et va la pedalada? Bueno, durilla, amb els braços sobretot més cansats que les cames. T'has entrenat per fer-la? Sí, habitualment sí, entreno una miqueta cada dia. Has fet alguna altra pedalada? No és la primera. Has caigut? Bastant. Per què? Perquè no sàpigo frenar bé i m'he trobat una pedra al mig. Has pinxat? No. Gràcies. De res. I tu? Però haureu de sortir. Per què? Adéu. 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 Ai, no em caig a l'estri. No caig a l'estri, Helena, no filmis això. A TV3. Ai, no caig a l'estri, Helena, ni caig aquí. Esteu preparats aquí per si caiem, no? Fotre de cap. Això patina un huevo. Bien, reportatge TV3. Home, ja s'ho emborrat, ja. No em donaré el gust aquí de la penya, hòstia. Ja us ho heu emborrat, ja. Jo crec que faltava tirar una mica d'aigua, no? Quanta gent ha participat? Doncs en aquesta edició, que ha sigut la primera edició de la pedalada de Callús, hem sigut 130 participants, però estem bastant contents. T'ha costat molt preparar-ho? Sí, bueno, això és feina de dies, de marcar el recorregut, dissenyar-ho, després anar a comprar les coses, fer números al quadri, una mica... porta temps, porta el seu temps tot això. Sí, sí. Quants recorreguts hi havia? Hi havia dos recorreguts, un de 30 quilòmetres i l'altre de 39. L'opció era ben bé just a l'arribada de Callús, podia fer una mica de bucle. Tot era circuit amb corriols i trialeres. Molt rebuscat. Gràcies. Molt bé. Diu que venia de darrere, però va fer 6-5. Cap a l'Aragó, home. Sí.